Vaig anar a aquest petit poble de la Noguera, potser nit d'Urgell, perquè penso que havien de retratar el que passa a Catalunya en tota la seva extensió. Més enllà del que és Barcelona, doncs volíem que quedés reflectida molta més part del territori. Durant els caps de setmana a Catalunya celebren moltes activitats esportives i crec que és un partit de futbol d'una de les categories més... no més baixa, la més baixa de Catalunya, doncs tenia el seu punt. La dificultat d'aquesta fotografia bàsicament és una, i era una variable que jo no controlava. Jo tenia molt clar quin volia que fos el fons de la imatge, que era el mateix poble, i volia marcar aquesta imatge amb una acció de futbol en primer pla que havia de fer amb un angular. Això va fer que durant tota la primera part anés corrent pel lateral del camp com un línier, amb la càmera penjant i amb un angular, esperant que succeís una cosa en la zona on jo volia emmarcar aquesta acció, no? I al final, després de diversos intents, doncs ho vaig aconseguir. Però bàsicament era l'única dificultat que hi havia en aquesta imatge.